Clemente. Saps per què se diu Sant Clemente? Això sí que és una anècdota bona. M'ho crida el governador als 7 o 8 alcaldes que estaven inaugurant un plan nacional que se feu presentar, bueno, i mos solta sense més que, bueno, que com vamos a inaugurar com anem a inaugurar aquestes places escolars, hi ha que ficar-los el nom a totes d'àrees, com diuen aquell que li peguen la bomba que s'anà Carrero Blanco. Pues que Carrero Blanco, que anem a ficar el nom de Carrero Blanco a tots. Però home, Carrero Blanco. I allí tots això, el batre, bueno, tots el governador ningú li plantava cara. I jo me calle i dic així, si li plante cara així no tinc res a veure, perquè ell és el que mana i tots no van a fer rogle amb mi, me calle com un pute i deixa córrer la pilota. I quan ja estava així tot, dic, mire, senyor governador, el Sedaví tenim un gran problema grave. I dic que aquest nom ja estava donat a la Iglesia. Quan li dic a la Iglesia s'he quedat pensant. I dic, és que el patró del poble li diuen Clemente. I allí acordàrem, això també ja s'ha acordat en el pleno i tot, ficar-li Sant Clemente. Hombre, pues por uno no passarà nada. I se diu Sant Clemente perquè és partit de Sant Clemente, que és on està ficat. Vaig tindre jo reflejos i me vaig dir, i per això se diu partit de Sant Clemente. Per això dic que és una anècdota bona perquè va ser de reflejos de l'alcalde.